metall és el complement lluïdor, el vistós, el brillo. És l'aportació, a lo millor, també més guerrera a la imatge, a l'estètica de la nostra manera d'entendre el indumentari, el traje de festes. Més o menys, diguem, cronològic o més o menys adequat a l'època històrica. És secundari. Però sí, és important, clar que és important. Perquè això, per l'efecte visual de la peça en si. És llarg i complicat. La matèria base, la matèria prima que nosaltres utilitzem en la majoria de casos és el llautó. El llautó és un metal aleat, és coure i zinc. Gastem llautó perquè és decorable. El llautó sempre, des de principis del segle XIX, final del segle XX, en l'invent de la fotografia i els químics per a la fotografia, es comencen a donar-se compte de que també es pot decorar, també es pot canviar de color, se li pot oxidar, i el llautó és un dels més fàcils, del que més deixa fer-se, és un dels materials. Jo el qualifico de noble, no és un metal noble, però jo el qualifico de noble per això, perquè deixa bondat, deixa deixar-se fer. És blanet, es pot treballar, es pot pujar, es pot repujar, es pot martellejar, es pot prensar, es pot estampar, es pot fer de tot en ell. I després, que a l'hora d'acabar, doncs és molt evident. Enguany hem fet prou, bastant coses. Contem que estem fent tot lo dels bascos, des de el banderí fins al carro del brosero, que dic jo. Inclou alferes, cavallers, dames, favorites, de xique, el boato, l'esquadra de negres, preciosa, ja la veureu. Hem fet també l'esquadra especial de la Llana, l'esquadra de negres de la Llana. Hem participat elaborant algun tipus de metal per a la capitania dels Guzmans, també. Fem el Sant Jordiet, un Sant Jordiet molt especial per dues coses. Primera, voleu una corassa en 70 anys, restaurar, una corassa preciosa, que va gastar un familiar seu anterior i que hem volgut respectar i hem volgut tornar a treure al carrer en homenatge a aquest familiar i al tipus de faena que té aquesta corassa feta, que jo trobo que la ho vam fer en el taller d'Ismael Gisbert, crec. Si algú no ho sap, que m'enganya que m'ho diga. I després hem elaborat un casc, en això, en arreglo el treball aquell, un casc molt bonic, molt treballat, repujat, preciós, un acabat en or vell, que crec que val la pena que vegeu. Persona que se la posa. És el saber fer, el saber dur una peça, és el saber el que el client vol, o sigui, trobar un client que sap el que vol, que sap el sacrifici que té que fer, econòmic, que sap el sacrifici físic que té que fer, de posar-se una armadura, bé, una armadura que, ui, una armadura en els materials que utilitzem així, no pot. No, vull dir, no és com les antigues, no són 40 quilos. ¿Vale? Però el secret d'una armadura és el cavaller. El secret d'una armadura és la persona que la té que dur. El que comentava, el donar-te compte que aquesta persona sap què és el que vol, sap què és el que té que dur, sap el que això comporta. A nosaltres ens fa participar. A nosaltres treballem a impulsos que s'alimenten d'il·lusió, s'alimenten de clients. Si un client ve il·lusionat i a nosaltres ens transmeteix aquesta il·lusió i a nosaltres ens dona ganes de fer el que fem tots els dies, és una retroalimentació. Comentar que complim 25 anys. Són 25 anys de tots, de totes les classes. Hi ha hagut dels bons, dels roïns, dels fotuts, dels més fotuts. I el que sí que se'm dona compte és que són 25 anys d'experiències, són 25 anys de participació, són 25 anys
com et diria, són 25 anys compartint experiències, compartint temps amb la gent que entra per la porta tots els dies. Nosaltres tenim les portes obertes a tots els clients nostres tots els dies, en el COI, en tots els pobles de l'arredor, en tota Espanya. En l'estranger també fem alguna cosa, poquet. És sensació. O sea, nosaltres no vivim de diners. Així, com us donareu compte, no tenim Mercedes, ni tenim BMWs, ni coses d'aixec. Però compartim i som rics en això, en experiències, en gent. Coneixes a gent de tots els tipus. Entra un senyor per la porta que té que fer un capità en muro i que té 2.000 euros gastadors i els 3 mesos és un amic teu. Participem, que som part i que a fi de comptes és un equip, des del dissenyador, des de tota la gent que mos ajuda, els corregers, sabaters, els modistes pobretes, les són grans sacrificats, les fem esperar fins a l'última hora. Les fem esperar fins a l'última hora perquè estem intentant acostumbrar els nostres clients, sobretot els del COI, que siguin matiners. En el COI es fa de que jo matine, de que jo tal, i a les 8 estem emborrats amb els amics. Bueno, que no se'n recordeu a última hora de fer les coses. Que intenteu anticipar-vos a les dades, que vingueu en reixos, per l'amor de Déu, fem una tongaeta en octubre, quan vulgueu. I després una altra cosa. En el COI teniu els millors professionals d'aquestes coses. En el COI teniu una associació d'artesans que està oberta a tots vosaltres, en la qual trobareu, torna a repetir, els millors professionals acreditats. No n'hi ha en ningú puesto. Si busqueu un altre metalista acreditat en la Comunitat Valenciana com a artesà, només en trobareu un en Villena, Manolo Díaz, pobret, ha tancat perquè està malalt d'aquesta enfermedad que tots sabem, i ha tingut que tancar. Teniu sabateres acreditats, teniu corregers acreditats, i teniu els millors professionals i els ben preparats. No se n'aneu fora. Així teniu una vida.